Tu portes visquent gairebé 5 anys a Venezuela i has anat seguint tot el procés de la revolució bolivariana. Digue'ns un moment, el moment actual, com el descriuries? Bé, jo crec que el primer que n'hi ha que ficar és en context, n'hi ha que posar en context el que és Venezuela. Recordem que el govern actual, que està dirigit pel moviment bolivarià, pel president Chávez, se troba en un país amb quasi un 80% de pobresa, un país totalment desestructurat, amb una societat totalment fracturada i uns nivells de pobresa similars als centroamericans o als africans. És a dir, té una situació molt complexa. El que podem destacar és que després de 10 anys, jo, no sé, m'agrada citar, crec que és clau de citar que les Nacions Unides ha reconegut que Venezuela és l'únic país del món que està complint les metes del mil·lenni dels països, del sud i del nord, és Venezuela. Podem dir que n'hi ha grans avanços a nivell social, educatiu, de reducció, desaparició de l'analfabetisme, reducció de la pobresa. N'hi ha molts avanços en matèria educativa universitària. Malgrat tot, encara n'hi ha molts problemes estructurals i jo crec que la clau fonamental de tot el que està passant per a Europa, jo crec que és que n'hi ha una desconnexió periodística, comunicativa, molt important, perquè és molt graciós quan arribes així a Europa i la gent et pregunta: però és de veres que ja s'ha tancat una televisió? És de veres que té un programa de televisió? És de veres que n'hi ha llibertat d'expressió o no n'hi ha? Clar, això se solucionaria d'una manera molt fàcil només viatjant a Venezuela, anant al primer quiosc que te trobes, al primer, allí en l'aeroport o en qualsevol zona, rica o pobra, entrar i comprar-te tots els periòdics. És un experiment molt simple. Vas a Venezuela, a Caracas, te compres tots els periòdics i la sorpresa serà quan veges que tots els periòdics són antigovernamentals, que la majoria, pràcticament el 90% dels mitjans de comunicació són supercrítics, són molt crítics del govern i de fet amb una crítica que en molts casos és injusta, perquè estos mitjans de comunicació, este 90% de mitjans de comunicació antigovernamentals, pertanyen a les velles famílies tradicionals, la major part d'elles provenint encara de les famílies de la colònia, que exclouen, o sigui, són molt excloents de les majories venezolanes, de les classes mitjanes, de les classes baixes, de les classes populars i de la diversitat inclús racial i cultural i ètnica que n'hi ha en Venezuela. Aleshores, en Venezuela, diguem, la lluita política, que a Europa es parteix molt més, es divideix més i se desenvolupa més en els partits polítics, en els moviments socials, en moviments populars. En Venezuela la lluita política es dona molt en els mitjans de comunicació. Entonces, el govern i el 60% de persones que han votat per aquest govern el que estan fent, la seva manera de contrarrestar, diguem, aquesta hegemonia que les famílies tradicionals mantenen des de fa segles sobre la comunicació en Venezuela, és creant nous mitjans, tant des de les institucions públiques com des de les comunitats. És a dir, a Venezuela jo crec que el que destaca, si una persona viatja a Venezuela i tracta de conèixer un poc, va veure que n'hi ha fenòmens molt interessants, com que des de Venezuela, amb altres països amics de Llatinoamèrica, han creat grans mitjans internacionals que estan competint amb CNN o amb Al Jazeera, grans mitjans com Telesur, que són mitjà llatinoamericà, que per primera vegada en la història està mirant, com diuen ells, mirant-se amb els seus propis ulls. Crec que això és interessant, no? Que Amèrica Llatina pugui informar-se a través de si mateixa, no a través dels ulls de Madrid o els ulls de Washington o els ulls de Brussel·les, sinó amb els ulls de Brasília, de Buenos Aires, de Caracas. Això és molt important, però crec que també és molt important el fet que des de baix s'estan creant també moltes televisions comunitàries, televisions juvenils, televisions locals i mitjans de comunicació per internet.